projecte que vulgueu desenvolupar comportarà inevitablement uns ingressos i unes despeses. Així doncs, en aquesta convocatòria general de subvencions de l'Ajuntament de Barcelona hi ha un conjunt de despeses que sí que podreu justificar i, per tant, incloure en aquesta subvenció. Són, per exemple, i entre d'altres, els recursos humans del personal que contracteu fix o eventual, els lloguers, arrendaments d'algun tipus d'objecte que siga necessari per al desenvolupament del projecte i també subministraments com telèfon, aigua i lloguers. D'altra banda, en cap cas podran ser subvencionables aquelles despeses que siguin retornables per a l'entitat, com poden ser els impostos indirectes, per exemple, l'impost sobre el valor afegit, o també les inversions que realitzeu en béns duradors per al desenvolupament futur de la vostra activitat. Per a més consultes, sabeu que us podeu dirigir al web oficial de Torre-Jossana, on obrirem un especial informatiu per a donar-vos cobertura en tot aquest procés de convocatòria de subvencions.